La Plana Ràdio compleix 30 anys, serà el dia 9 de juliol. 30 anys d'informació, d'entreteniment, d'acostar la ràdio de proximitat i sobretot 30 anys de fer poble. A la Plana Ràdio ha passat moltíssima gent del nostre municipi, moltíssims col·laboradors. Les ràdios municipals no serien res sense aquests col·laboradors i sobretot aquesta ràdio no seria res sense la primera persona que la va impulsar, Josep Roig. Des del dia 9 de juliol del 2025 fins al 9 de juliol del 2026 formarem encara molt més part activa de les activitats que es portaran a terme al nostre municipi. Què és el que farem per l'aniversari? Doncs moltíssimes coses. De fet, ja hem convocat un concurs de restyling del logo, farem una exposició de ràdio interactiva en la que es podran escoltar també les veus que han passat per aquest mitjà de comunicació i, evidentment, actes molt importants i destacats dels que us anirem informant.